En esta ocasió, l'equip de Futboland tingué l'oportunitat de visitar la Fira del Llibre Valencià, dins de la Setmana del Llibre Valencià que organitza la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Enguany, la fira estava dedicada al llibre antic, mostrant una exposició molt valiosa cedida per Vicent García Editors, on trobàvem llibres molt valiosos, entre ells el llibre dels furs, llibres d'un alt valor econòmic que arribaven a alcançar vora els 5.000 euros. Paral·lelament a aquesta exposició, trobàvem en el hall la paradeta de llibres, on poder adquirir i trobar qualsevol llibre escrit en llengua valenciana. I dins de les activitats que teníem programades per a aquesta setmana, avui trobàvem 4 presentacions de llibres, 2 de la EIVA, l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, i 2 d'Edicions Mosseguello. I, per a finalitzar el dia, després de les presentacions, tots els assistents pogueren endur-se un exemplar firmat per els autors que acabem de presentar els seus llibres. En fi, un acte i una setmana cultural molt necessària i enriquidora per a la nostra llengua. I ja sabeu, més informació en futboland.com.